urbans, que Barcelona era molt més difícil en els nostres pobles, que el Mont Josep de Meu, el Patrell, el Dolors, etc. de tants altres, era un fet habitual, no era un fet exclusiu. La petita diferència que trobem en uns pobles i en uns altres és que en alguns pobles hi va haver repressió i els ajuntaments s'hi van mullar. És el cas del Vendrell, on va dirigir tot el consistori. Perquè amb una ballada de setmanes doncs va carregar el Guàrdia Civil. O és el cas de Sant Sadurní, on el consistori, no sabíeu que ara s'hi hagués organitzat cap acte d'un poc seu increïble, tot el consistori va posar el càrrec a disposició del governador si no es podien celebrar els actes. Es van fer dos castells i es van callar de Fernández, hi ha cosa de l'altre món. Però hi va haver un recolzament, com deia jo, de l'alcalde, per banda de l'Ajuntament. En canvi, aquest recolzament, ja sigui per la incidència que havia tingut aquí, fins i tot tots els que feien la pastora o tots els moviments abans de la guerra i també la reputació que havia tingut la sèrie en l'anterioritat, aquí tota aquesta solidaritat probablement no hi va ser, no la possibilitat de contacte no hi va ser. No, allí va tindre repercussió per la vinguda de la Guàrdia Civil, que s'ha fet tan desvoluntat, no? Perquè si no, hagués fet l'actuació aquesta, haguéssim vingut, perquè haguéssim vingut això, 40 o 50 forats, que s'ha vingut aquí, però hi ha una pel·lícula, i la majoria de pobles no s'ha vingut. Ara, no es van donar aquesta ocupació militar de la Unió, no es van donar un protagonisme que després la gent diu que comentava jo que una persona que estigui aquí per una repercussió. Dic, al Canam, Ullicona i la Senia, a les eleccions municipals, això és un progressista. I no només el Canam, sinó la immensa majoria que hi va treballar en 8 ajuntaments de les 12 van ser ajuntaments de les carres els que van mantindre els ajuntaments. es va poder aconseguir
amb la convivència d'allà. Una convivència que va començar a créixer des del punt de vista pacifista i sobretot una cosa que en aquell moment estava agafant molt de força, que era l'objecció de consciència. Allò va ser la casa dels objectius de consciència i, com bé sabeu, el tema de l'objecció, que no deixa de ser una derivació del pacifisme, doncs va augmentar molt, no sé si la gent ho sap, cada any hi havia més objectius de consciència. I en un moment determinat, a la lleva de la gent que havia de malament, hi havia més gent que era objectiu de consciència que la que anava a la casa. Cosa que al final no va obligar a la societat de sensibilitat, per tant, encara que no és, evidentment, un impacte directe a la marxa, una cosa que ha anat amb l'altra i va a la un acte per part de no sé què, i una, i ara hi ha hagut aquesta nexa
unió, no? Que d'alguna manera una organització ha sigut la que dic, bueno, anem a fer quatre de Catalunya, no? Els dos pobles, ja... Pot ser fer a falta això, no? Un nexe d'unió de tothom, que la fer-ho a tot arreu, perquè això s'està fent a tota Catalunya, no? Ah, okay. Llavors, per ara... Bé, a veure... Que no s'ha fet abans, o sigui, pot haver vingut ningú que gaire vist aquesta necessitat, o... La veritat és que a mi m'hauria agradat explicar-ho molts anys antes, quan haguéssim recordat de moltíssimes les coses. Que després de 40 anys hi ha coses que ja les tenen una mica borrades. Bé, et diré que vol tot que no s'ho oblidat. Primer, perquè ara tenim 40 anys. Quan es va fer, fa 15 anys, la celebració dels 25 anys, Déu i Lleig, perquè la gent que ens va trobar, amb que ens posaria, amb el Sabadell, amb les orquestes, i després també hi ha una cosa que potser la gent recorda. Durant 3 mesos el Museu d'Història de Catalunya, situat allà a Palau de Mar, allà del Port del Sol, va fer una exposició recordant el Marge. Allí va, els barcelonins són molts de turisme, però es va fer una exposició àmplia i ben documentada recordant el Marge. Aquí estem a 200 milions de Barcelona, que estem a la quarta, i estem lluny de la terra, en tot el que fem. A veure, sobre el que va ser el marge global, sí que s'ha publicat i s'ha parlat de fan. El que passa és que les experiències específiques viscudes a cada poble no se n'ha parlat, almenys aquí, abans Víctor ho ha dit també, no el mateix, o potser sí, però no el mateix, en un poble o una ciutat que ha fet un nen gran, un poble que tots molts coneixem, i tot s'ha de dir que la repressió és més fàcil i, a més, afecta més. S'han fet llibres, s'han fet explicacions, però en actes com estos... Però, semblava que va passar a cada poble, no s'ha fet. Hi ha unes cròniques, una mica oficials, unes genèriques, hi ha les experiències i van haver moltíssimes, però moltes. Potser seria un moment que la cultura d'història del Palau de Costa, eh? Sobre el llibre que es va dir, que era una informació llibre, sobre el sortir del Costa, que era el poble feu, perquè era el meu llibre, el món es mou un llibre, això. I això ho sabeu abans, coses fonamentals, i el que sigui va ser, que té un negoci, ha dormit, ha dormit, ha dormit.
boda, es va casar amb un xicot americà. Va tenir la nostra americana, se'n va a viure als Estats Units. Es va voler treballar amb una empresa. Tot el món va saber que es convocaven allà que tindríem posicions al mateix del seu. La noia va pensar que tindria un lloc de l'administració que l'empresa. Es va presentar a les posicions de l'administració. Va guanyar la plaça número 1 d'aquelles posicions. I des de l'administració de l'Unió Americana ja va costar esperis. El dia que té la primera plaça vacant, ja va guanyar. A part d'uns mesos, quan el primer. Li va dir, ja era la tira la primera plaça. Però hem de comunicar que no es pot ser. És el que ha quedat número 2 de les posicions. Vostè, però no ho hauria d'explicar, no pot trobar aquesta plaça. La noia va donar l'explicació, no li va voler. Va donar un petit grup d'advocats a veure si podien esbrinar perquè en el moment de la base número 1 no podia trobar la base. I ara, ara vull dir fa un parell d'anys, però no vaig saber, aquesta noia era segurador. Ella no pot ocupar un càrrec de funcionari de l'administració militar, perquè el segon membre, és a dir, el meu amic, havia estat començant a estar tancat a la presó per antifeminista. A dir, el seu oncle havia estat tancat a començar a la presó per antifeminista. Ara ella no pot tenir cap. Això és una absoluta manera. Ens control per tot i per tot. Sí, pot anar amb el carrer, podem cridar. Però ho saben tot de nou. Tots aquí, amb els telèfons que portem, saben com som, saben que aquesta tarda que estem aquí, que demà la ministra hem allà. Ho saben tot. I nosaltres, estúpidament, donem tota la informació amb e-mails, amb unes quantes coses més, perquè ens puguin fer seguir la gent. La marxa de llibertat ha de reclamar altres llibertats. Aquesta és la meva opinió, sobre això. Ens ha passat en qualitat. Jo les preguntaria a la Xènia, no m'hi ha dit que ho he fet. A la Xènia no hi ha gent jove. Per això que li ha dit que hi ha un. Per això que li ha és meravellós parlar de la llibertat i parlar de 40 anys és meravellós. I que el que vol dir és que però el no és el que no podem fer amb un poc coneixement. És teràpia ser pobre perquè jo seria, me faria una teràpia si volia aquí, joventut, que és el que no és de demà, i especialment aquí de joventut de l'estrès molt poc. Què vull dir això, perdó? Que m'apareix molt bé, que hi hagi sinceritat. Jo me'n vaig a un procés allà fa molts anys. I em vaig a 40 anys i m'he fet bé. Però i me penso que després de la Marta de Llibertat, aquesta gent, incluït vostè i tot, hauríem de pensar que han passat 40 anys, que aquí quasi no canvia res. Perquè no s'ho dic que Franco no s'ha mort. Franco, en cap dia, si no és, saps? Té que quedar molt clar. Me comprem? I han pensat què té que ve. Si no veu que no ve, que li donaran feina o no la galeria, el que no, el que tindrà, el que no tindrà, no té. Què fem amb la lluita de seguretat social, que s'ha de jugar un poc. Clar, tenia un lliçó de pecari que l'assenya a escola, que més que no seran, a doctora de residència s'ha tancat una planta, etcètera, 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 i el pregunto i tot el que dic, i ja hi acaba, si no acabi. M'apareix el fet de l'entrar. Però, per bé, que hem de continuar 40 anys més, perquè aquí no canvia res, si ja realment volem que la nostra joventut tingui una vida mínimament digna. Jo ho dic, molt, i perdoni-me la intervenció. M'agradaria que pugui fer. Bé, molt només contestaré, sortim una mica de l'esport de marxa, però hi ha dues coses. Una, sobre el tema de la joventut. Vostè té raó, potser hi ha una assistència de gent jove que s'ha. Però, amb això hi ha molt que aquest principi, que si la muntanya no va bona, molt mal de la muntanya, molt revés. Què passa? I això que no es veia. Ja he dit que a continuació de la marxa de llibertat hi volem una cosa de força de l'oficció de consciència. I dins de l'oficció de consciència, el programa que hi volem un grup molt selecte de fundadors que deien incidir que no volien ni fer el servei militar ni fer el servei civil. D'acord amb el dir, anava a l'oficció. D'acord amb el programa de la manera un director que consumim. I en la vida nosaltres no ho hem fet amb el servei civil de la humanitat,
i el jutge ens ha donat l'or. Perquè si tu ho feies un lluny, anava a la presó, podia ser. Però t'obligava a fer un servei cívic. Si no volies fer un servei cívic, anava. I aquest company nostre, la setmana que ve, ara de la presó, acaba de rebre, doncs, una notificació judicial. I voldria que tu coneixes aquesta gent, vinguessis a una conferència i animar en aquest xicot que va requerir molta gent de la seu, molt més jove que l'or. Vaig dir d'acord, amb molt de gust. I vaig preguntar el que era la voluntat, quin lloc i quin hora. Quan tu preguntes quin lloc i quin hora, el normal és que tingui, com el 31, sempre sigui tal a la seva manera. Què em va dir aquest xicot? Discoteca tal, una de la matina. Vaig anar a la discoteca tal, a l'hora de la matinada, una discoteca a Terrassa, més de 500 joves d'una allà tots els voltants. Doncs vaig arribar a la conclusió que potser s'ho veurien amb els actes i els hauria de fer amb una altra. Això, la primera part de la resposta. De vegades, perquè hi ha jove, però hem d'esperar que hi ha, si no, a nosaltres, a l'hora de la matinada, a la discoteca, potser no. I de resposta. Segona reflexió. Què passa amb la seguretat social, què passa amb els joves, què passa amb les funcions? Evidentment, ara faríem el treball de la crisi de l'estat del benestar i del capitalisme, que no és el moment de fer-ho, que ara sempre hem parlat. Però jo diria que la situació és molt dolenta. Però, perdoni, jo sé que no tinc cap autoritat moral per dir-ho a vostè ni per dir-ho a Magdalena. Però si això ho fa, una petita part de les possibilitats la tenim a nosaltres. Si no es poden pagar les funcions, és entre altres coses, perquè el govern té diners. I si el govern té diners, entre altres coses, és perquè no ingressa el que ha d'ingressar. I no ingressa perquè ha d'ingressar perquè hi ha un enorme fraude. Acabo de llegir un estudi que diu que si el frau fiscal que hi ha a Espanya no es prohibís i tot el que s'ha d'impostos anés a parar la seguretat social, les pensions serien augmentades per a tots amb un 80%. I podria tenir un segon. I què caldria? Que no hi hagués frau fiscal. I qui fa el frau fiscal? Moltíssima gent. Però sobretot, sobretot, i ho hem dit dos aquesta setmana, ho fa Gmail, ho fa Apple, ho fan totes aquestes empreses que estan treballant Twitter. Són les grans estafadores. I nosaltres, que ja no juguem com sou, pensions i tots a la butxaca amb l'IPAC, l'IPOC, l'IPUC i l'IPET. És a dir, que en bona mesura participem d'aquest procés. Un altre que volem de l'honor fiscal. La setmana passada, no sé quants funcionaris hi centren, van escorcollar del tot el Banc de Santander a Madrid, el seu central, que és el més gran estafador d'Espanya. I nosaltres, els amics del Banc de Santander, també tenim una barra. I no sé què posar. És a dir, el Santander és culpable. Sí, que el Banc és culpable. I nosaltres, no el nostre que prensa. Ja no és una resposta que diria. Sí, sí. Però si algú vol fer alguna pregunta més, si no és, donem per tancat l'acte. Molt bé, molt bé.